Fa moltíssims anys hi havia un majestuós castell en el cor de la Serra de Safra. Aquells paratges, tapissats de bells boscos de pins blancs, aromats de balsàmiques resines, devien ser un autèntic paradís. El castell era habitat pel rei Astoret, un vell jove amb un bon cor, encara que de vegades de caràcter capritxós i impacient. La seva passió era la caça, però malauradament aquella inclinació se li convertia a poc en obsessió, malgrat les advertències del seu protector, Baltasar del Seny. Un cert any, en ple estiu, un teixó arrasà un camp de blat i el jove rei s'encoratjà tant que es disposà a caçar-lo. En efecte, no tardà a trobar-lo i a arraconar-lo. Llavors se sentí una veu que deia que si el matava ho ploraria, però enrabiat com estava, soltà la fletxa i el matà. De sobte el teixó esclatà i aparegué una bruixa vella que li feu l'encanteri d'enamorar-se d'una bellíssima fadrina que la veria en somnis i mai no la trobaria. I dit això, l'encisera maligna desaparegué. Aquella nit, el rei Astoret es va veure dins d'un somni fugaç i d'una gran dolçor. Se li aparegué una dona jove que li somreia i li cantava una bella i melodiosa cançó. Però el somni es va repetir dia rere dia durant molt de temps. D'ençà que tenia els somnis, el jove rei s'endinsà en una llarga melanconia, de manera que sovint es trobava delerós i dissortat, i sols gaudia d'una alegria autèntica quan la somiava que, altrament, sempre durava poc. Una nit, el falat Astoret s'hi encarà i li preguntà el seu nom. Ella, somrient, li contestà que li deien Margarida Blanca, i tot seguit començà a allunyar-se fins que es va fer fonedissa. I aquell mateix dia va disposar que s'enviassen 4 cavallers en les direccions dels 4 vents, a fi que trobassen la fadrina misteriosa. Efectivament, el cavaller que anava de vers al nord és el qui va travessar les 3 folles i les 4 serralades que separaven la Safra de la vall de la Terra Blanca, on Margarida vivia als afores del poble d'Augent. El cas és que la bruixa safranera, que rondejava sovint per les engires del castell disfressada de pobra, s'assabentà de tot i fent 1000 conjurs feu que en un parell de mesos tornaren al castell tots 4 cavallers ben fracassats. És clar, després de tot això, quasi tots creien que Margarida Blanca no existia, més que en la febrosa imaginació del rei, i pensant en que calia cercar-li promesa i casar-lo. Però el del Seny, fent encara un esforç definitiu, proposà de visitar el vell astròleg Jeremies de la Càmara, que habitava a prop de la llacuna de les Salines, en una alta i negra muntanya anomenada l'Alt de Càmara. L'endeví, tot silenciós, anà a un racó de la cova i va fer el conjur. Dalt, en els núvols, esclataven els trons de l'hivern i la boca de la cova s'enllumenava amb el fulgor blavenc dels rellampecs i la blavor de la neu.
I així, el vell Jeremies ho va veure ben clar, que el jove rei estava embruixat, és a dir, encantat, i que la vella Margarida era realitat. Astoret es va animar. Quan Jeremies va quedar tot sol, va invocar l'ajut de la seva amiga la fada de la llacuna, anomenada Salina. La fada prengué la figura d'una pobra captaire i feu cap a la vall de la Terra Blanca, i entrà en el poble on vivia Margarida. Era un dia molt fred. El cel es veia grisenc i clos quan va trobar la jove fadrina i li va contar tot aquest afer de l'encanteri del rei Astoret. Només ella podria desencantar el dissortat rei. En arribar l'estiu, en les terres del castell, a la serra de la Safra, hi hauria una gran collita. Amb 9 mules amb els seus rutlons, ella hauria de posar-se a rodar i fer la darrera gran batuda del gra. Als 9 dies, si ho podia resistir, s'hauria acabat la batuda i es trencaria l'encantament del rei. Ell recobraria l'antiga alegria i es casaria amb la dolça Margarida. Un alegre matí de juliol, pardellet en mà, van prendre la senda camí del port d'Albaida. Seguia el camineu vora aquells tossals boscosos i arrodonits de la llarga serra d'Agullet i sentia 1000 enigmàtics xisclets i sorolls dins de la boscúria que l'esgarrifaven. En unes hores es va trobar dalt i, d'allí estant, al dins de l'horitzó, destrià una garbera d'altíssimes i blaves serralades. Començà a baixar el port, camí d'una plana verda de sembrats i olivars, i costa baix arribà a la casa de Marieta, la mare del vent del ponent, qui li digué que havia de fer camí cap a Migjol, cap a la plana de Cocentaina, a la dreta de la gran serra de Mariola, i li donà una avellana per si es veia en dificultats. I fent camí tot el dia topa amb la casa de Roseta, la mare del vent del llevant, qui li oferí una ametla per si es veia en un entreval perillós. A poqueta nit feu cap al peu de la Lloma Llarga, on destrià la casa d'Hermenegildeta, la mare del vent de tramuntana, que li donà un nou amb l'advertència de sempre. Després d'una llarga caminada, topà amb la casa del vent del Morís, i la mare d'aquest li explicà el darrer tros de peregrinació que li quedava fins al castell. Margarida l'emprengué amb la travessada de la vall de Petrer, on el calor d'aquell dia de juliol badava les pedres. Ben aviat va començar a sentir-se desteta i se li va córrer trencar l'avellana. Llavors s'hi formà una figura de dona que li va fer beure un got de llet d'avellana, i així va triar 9 dies sense tenir son, fam, set ni calor. Però això sí, hauria de fer rodar les mules amb els seus rulons amb tota celeritat, perquè si el dia que en feia 9 a la mitjanit no havia acabat de trossejar la palla, de moldre el paiús i de desfer les espigues, ho perdria tot.
part del viatge ja no va ser difícil a la jovencella, i tocant el sol a les carenes del ponent, dalt d'un suau pujol, heus ací el llegendari castell. El cor de Margarida bategava fortament. La vella Guillotina s'acostà a poc a les eres, i ella, sense son, ni fam, ni set, ni res, agafà els 9 ramals, es posà al mig de l'era i a rodar. Arribà la darrera nit, però, al contrari d'allò que tots esperaven, la malvada safranera, mitjançant uns conjurs maliciosos, es feu passar per Margarida, i fou ella la que es casà amb el rei. En un primer moment, el rei millorà, però el desfalliment no marxava, i és que ell sí que intuïa alguna cosa estranya en la seva anhelada dama. Safranera, convertida en la nova reina, gaudia d'allò més veient que el rei Astoret no acabava de refer-se. Ella pensava que el rei moriria de múrria, i ella, a la fi, podria casar-se amb el bruixot Querosè de la Safra. Mentrestant, la verdadera Margarida continuava tancada en la cova on l'havia deixada la vella. De l'esgotament es quedà dormida uns quants dies. A la fi es despertà. Intentà espentar la pedra, però fou debades. Amb molta gana i sense forces, recordà que encara disposava de l'ametlla. La trencà i se la menjà més prompte que canta un gall. De sobte, sentí una vigoria fortíssima, espentà la pedra i eixí corrents de la cova. Ella era plena d'alegria, pensà que li calia un pla per anar a cercar el seu estimat rei. Trencà la nou i aparegueren 3 joies precioses, una pinteta de nacre finici, un collaret de perles i robins i una manilla d'or encastada de brillants de 3 colors. Tot seguit s'enfilà cap a la fortalesa i, disfressada com una fitillera, es feu passar per una venedora. Com que allò que oferia era massa valuós, sols la reina podia accedir a comprar-ho, el preu que demanava, però era poder estar una nit a soles amb el rei. La vella safranera, desconfiada, hi accedí i s'adonà que la presumpta venedora era Margarida. Així doncs, havent sopat, li feu beure al rei una tassa de tomanyí, ben carregada de pólvores per fer-lo dormir, i que no s'assabentarà que a la nit tindria la visita de la seva benvolguda estimada. Tot passa igual durant 2 nits. Al tercer dia, a les darreres hores de la vesprada, Margarida s'acostà a la finestra de la cambra del rei i començà a entonar amb una veu dolcíssima la cançó dels somnis del monarca. Astoret, des que sentia aquella cançó, malpensava de tothom, i més encara de la seva muller. Decidí ser prudent i en el moment d'anar a dormir actuar de la mateixa manera que les altres nits. Fa com qui tasta la infusió de tomanyí i se n'anà a dormir. Més tard, Safranera fa entrar la jove forastera. Aquesta, als peus del llit del rei, es lamentà
de tot el que els havia passat. Astoret, en sentir allò, es refà miraculosament. Contemplar la dama, immediatament va reconèixer la seva verdadera estimada. Joiosos d'haver-se trobat, acorden un pla per desfer-se'n de la malvada bruixa. Decideixen entregar-se a Franera al botxí perquè la penjàs de la torre més alta. L'escena resultà esborronadora. Només morir, la cara, el coll, braços i mans s'arrugaren i esdeveniren com els d'una vella de 70 anys. Després d'aquest dantesc espectacle, tingué lloc la cerimònia. Per fi, Margarida i Astoret foren marit i muller i visqueren molt feliços en aquells bellíssims paratges del terme de Monòver. Però sorpreneu-vos, perquè en el moment d'anar a soterrar el cos de la bruixa safranera, veieren que havia desaparegut i sols quedava el seu arrugat vestit.